Sebastià i els seus clients surten a caçar conills a Barres. Ell ha vist canviar els vedats. On abans hi havia una conillada, ara costa de trobar-ne o han desaparegut. No per l'excés de caça, sinó per la suma de malalties. A la mitomatosi i el peu de potó s'hi ha afegit un virus hemorràgic. En els darrers anys, una mutació més agressiva del virus podria haver arribat a les illes. Són nuclis de conills molt deprimits, que amb aquesta confluència de malalties arriba a taxes de mortalitats que fa que molt de vedats ja no en quedin. Fins i tot ja costa de trobar cadàvers de conills. Pots, conills ja morts, perquè n'hi ha, la veritat que n'hi ha molt pocs. Hi ha poblacions, hi ha puestos que pràcticament no n'hi ha. Si hi ha llocs on s'ha passat de densitats de 40 exemplars per hectàrea a cap, i els primers en temer-se'n i alertar varen ser els caçadors. Ara les autoritats de la caça de Mallorca veuen necessàries mesures urgents i pensen d'implantar una moratòria de caça per als conills, per veure si l'espècie reviscola. És un tema que possiblement ens hem d'estudiar determinades zones prenent aquest tipus de mesures. Els biòlegs adverteixen que la manca de conills no només afecta la caça, també perjudica moltes altres espècies com esparvers, mostels o mars.